Tindra trobar l'immortalitat. Sentir-me despacita. Per amor no seas estranger. De la banda del mar. El Señor de la banda. Bon dia a tothom. Me correspon la satisfacció de llegir-vos aquest manifest. Tornarem a ser riu i tornarem a vèncer. La plataforma del Delta de l'Ebre naix de necessitats i conviccions molt concretes. Mai se podrà defensar realment l'Ebre sense invertir tots els esforços en la preservació d'un delta que encaixa riu, terra i mar i que esdevé també l'exponent més dramàtic i clarificador del conjunt d'amenaces a què estem sotmesos, tant en termes socioeconòmics i humans com mediambientals. La gent del Delta de l'Ebre, tot i la immensa estima per la seva terra, ha sacrificat la seva qualitat de vida durant dècades en l'objectiu de contribuir coratjosament a la conservació del patrimoni nacional i al reequilibri, en una dosi de pèrdues econòmiques, culturals i demogràfiques que mai no assumiria cap altra regió de Catalunya pel bé d'una zona més rica que la seua. Companys i companyes, lo delta i el riu vos tornen a necessitar. Ara ho tenim molt més difícil, perquè els partits dels polítics que ens van acompanyar l'altra vegada tenen avui el poder a Catalunya i a l'Estat i s'han desdit del que van defensar. Ara són ells els que volen fer un transvasament. Se mostren prepotents i ens tracten en menyspreu. S'han distanciat de nosaltres perquè diuen que han d'atendre a les seues responsabilitats de govern, que s'han d'endur l'aigua del riu per a 5 milions de persones i que nosaltres som insolidaris. Les relacions dels habitants del Delta, en lo medi que els envolta i que els dona suport i menjar, són d'una simbiosi i d'una interdependència fisiològica absoluta. No poden existir per separat. Aigua, canyissars, sediments, suor, sang i coratge. Esta unitat dona uns estímuls d'autodefensa i una energia que és molt difícil que puguen neutralitzar-la els polítics, per més que la vulguen ignorar o infravalorar. Poder és la capacitat de canviar les coses. Des del Delta i les Terres de l'Ebre començarem a guanyar esta nova lluita a la que s'uniran les altres gens que s'estimen també els seus territoris i que volen conservar-los, perquè els seus descendents els puguen disfrutar en pau i en llibertat. Des del Delta començarem a construir un pont d'honestedat que permeti que passar governants honestos, que no mos enganyen i que s'estimen més el seu territori que la seua cadira i els seus privilegis. I nosaltres tornarem a ser gotes d'aigua. Buscarem complicitats noves, mos ajuntarem i tornarem a agafar força. Tornarem a agafar corrent i tornarem a ser riu. Hem de dir novament i més units que mai, salvem lo delta i lo riu és vida. Junts lluitarem en tota la força que ens torna a donar la raó per a salvar l'Ebre. Si salvem lo riu, salvarem lo delta. Una gota! Lo riu és vida! Nostre tractament! Lo riu és vida! Nostre tractament! Lo
aplegar, perquè els autos i les motos no li saben guanyar el pa. Però ni jo que tu sempre penso los amics que anem per tenir el carinyo, jo li canto per poder donar saber. El carinyo de la cama sempre me recordaré. Ai, ara pararem un moment al mig del riu Ebre per llançar el compromís per l'Ebre, per llançar-lo a l'aire. Un compromís que s'ha quedat sense res. I a continuació anirem a la banda de Sant Jaume, on s'ha llegit el manifest per part d'Arturgaia. Es fa el llançament de globus.